Estem a punt de deixar enrere un any difícil, un any que ens ha colpejat a tots, primer amb el dolor d'haver perdut a gent molt estimada, després també amb el dany que ens està causant a nivell econòmic aquesta pandèmia i també amb el desgast emocional de tota la societat. És per això que vull agrair la tasca a tants i tants servidors públics, com els sanitaris, com els cossos de seguretat, policies locals de tot el territori, Mossos d'Esquadra, els bombers de la Generalitat, de Barcelona, els voluntaris, a les ADFs, a tota la gent de protecció civil i els que fan possible la coordinació d'aquests cossos, tota la gent que treballa al Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a tots vosaltres i sobretot desitjar-vos que passeu un bon Nadal, un Nadal diferent, però que segur que serà un punt de partida, un punt d'esperança per un any següent, l'any 2021, que segur que entre tots farem que sigui molt millor per tots nosaltres. Moltíssimes felicitats i bones festes.